Retuit Ràdio, un espai de trobada per connectar la totalitat dels membres de la comunitat educativa. Retuit Ràdio, un programa que compta amb la col·laboració dels centres educatius de Benicarló, amb el suport de l'Ajuntament i l'impuls de la Conselleria d'Educació. Retuit Ràdio, ara sí que estem connectats i connectades. Hola, soc Cèlia i avui en Retuit Ràdio van a participar el Centre Integrat de Formació Professional, el Col·legi Mestre Francès Català i el Conservatori de Música Mestre Feliu. Esperem que us agradi. Hola, què tal? Els alumnes d'Instal·lació i Manteniment de Grau Mitjà de Benicarló us donaran ara uns consells per a que estalvieu a les vostres factures de llum y de agua de la vivienda. Aprofiteu. Las instalaciones solares térmicas para el consumo humano de agua caliente reducen como mínimo en un 60% la factura de luz o del gas, y su financiación es de entre 4 y 6 años. Las instalaciones solares térmicas para climatización de viviendas van muy bien en instalaciones de calefacción de hasta 45 grados, como es, por ejemplo, el suelo radiante. Para ahorrar en la climatización de invierno, las ventanas han de estar cerradas y las persianas abajo. Las que dan al norte, cuanto más cerradas mejor. El aire que está entre la persiana y la ventana reduce en gran medida la transmisión de temperatura entre el exterior y el interior. La calor de nuestra instalación aguantará mucho más tiempo dentro de la vivienda, bajando el consumo energético y en la tarifa. Actualmente, el tipo de instalaciones más rentable que se construye es la combinación de aerotermia y solar fotovoltaica. La aerotermia es una bomba de calor que puede calentar tanto aire para climatizar la vivienda como calentar agua para el consumo humano. Y la energía solar fotovoltaica proporciona la electricidad suficiente para hacerla funcionar. En invierno, en los días que haga sol sin apenas nubes, sube las persianas donde pueda entrar el sol y deja que entre la luz. Las ventanas cerradas impedirán en gran medida la fuga de la calor creada, convirtiendo las ventanas en emisores de calor. Utiliza ropa adecuada. No lleves camisetas de manga corta en invierno para estar en casa. Llevando un jersey fino o una bata, puedes estar a una temperatura de entre 18 y 20 grados con confort térmico. Baja el termostato y bajarás la factura. Los aireadores son baratos y fáciles de colocar y suponen un ahorro del 30% en el caudal de agua de los grifos. También se puede poner una botella de 2 litros en la cisterna del lavabo. Esto nos ahorra 2 litros de agua cada vez que la utilizamos. Sempre és interessant adquirir coneixements tècnics de les nostres instal·lacions domèstiques. Com es descalcifica i es produeix l'aigua calenta, com funciona el sistema de calefacció i aire condicionat, quina classe d'energia utilitzem per cuinar, quins són els elements de protecció de la instal·lació elèctrica i com hem d'actuar en cas d'averia. Tindre tots aquests coneixements ens permetrà optimitzar el consum energètic. També podrem fer xicotetes reparacions que comportaran un estalvi econòmic. I el que és més important, tindrem la satisfacció d'haver solucionat nosaltres mateix un problema domèstic. Hola a tots i a totes. Som els alumnes d'infantil primer i segon del Col·legi Mestre Francès Català de Benicarló i volem que disfruteu este ratet amb nosaltres. Ara vos cantarem unes cançons i també farem un joc de preguntes i respostes. Vos animeu? Vinga, comencem!
Bon dia, bon dia. Bon dia, bon matí. I ara, voleu escoltar la cançó de Sol Solet? Anem! Sol, solet, vinem a veure, vinem a veure. Sol, solet, vinem a veure si tinc fred. Si tens fred, posa capa, posa capa. Si tens fred, posa capa i el barret. El pobre Sol Solet no té capa, no té capa. El pobre Sol Solet no té capa ni barret. També hem après els dies de la setmana i els cantem en família. Anem a cantar la família. Dilluns, dimarts, dimecres, dijous, divendres, dissabte, diumenge, son. Dilluns, dimarts, dimecres, dijous, divendres, dissabte, diumenge, son. Se són els dies de la setmana. Si vaig al col·le i dos a casa, les comencen quan jo dic dilluns, dimarts, dimecres i dijous, divendres, dissabte, diumenge, son. Dilluns, dimarts, dimecres i dijous, divendres, dissabte, diumenge, son. I sabeu que també ens atrevim amb les cançons en anglès? Baby shark, baby shark, baby shark, baby shark. Honey shark, mommy shark. Lisa, Lisa, Mama shark, Mama shark. Tu mama shark, tu mama shark. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. I ara escolteu molt atents les respostes dels nostres xiquets. Què és el virus? Què és el Covid-19? És que no tenem que abraçar-nos ni dar-nos les mans perquè hi ha coronavirus. Què és la distància de seguretat? La distància de seguretat és de 2 metres i el que fa és que el virus no vinga. Què hem de fer, Carla, per no estar dolents del Covid-19? Tenim que portar la mascareta i lavar-nos les mans i estar en casa. Què és el que més t'agrada d'estar a casa durant el confinament? Que he pogut jugar en la família. I la feina que t'hem anat enviant, l'has anat fent? Era molt difícil? No, un poquet, però no tant. Per a què serveix la mascareta? Per a no contagiar-nos. Tu saps com es diu l'alcaldessa de Benicarló? Hola, una dona que se llama Charro. Oh, sí? I tu la coneixes? L'has vist alguna vegada? No. I t'agradaria conèixer-la? Sí. Tu saps què és la distància de seguretat? Sí, 2 metres. I per a què serveix la distància de seguretat? Per a
protegir-nos del virus. I fins ací el nostre programa d'aquesta setmana. Una abraçada molt, molt, molt forta i ens veiem prompte. A continuació, escoltarem a Isabel Tone amb el concert en re de Mozart.
Fins aquí el programa d'avui. Adeu! Retuit Ràdio. Retuit Ràdio, un espai de trobada per connectar la totalitat dels membres de la comunitat educativa. Retuit Ràdio, un programa que compta amb la col·laboració dels centres educatius de Benicarló amb el suport de l'Ajuntament i l'impuls de la Conselleria d'Educació. Retuit Ràdio, ara sí que estem connectats i connectades.